Hola a tots. Anem a esperar que vagi unint-se un poquet més de gent, queda un minutet. I connectarem amb el nostre artista Luis Palacio, en el que li faré unes preguntetes i xerrarem un poquet en ell. Bé, poquet a poc van unint-se tots. Bé, veient ja que s'ha unit Luis, anem a veure si comencem. Benvinguts a les xerrades, les primeres xerrades de la Falla Oeste. Com ja sabeu, avui entrevistem a Luis Palacio, artista de la Falla Oeste, i ja veuré què ens conta. Ja el tenim així. A veure què mos diu. Antes hem fet una xicoteta prova per a... Hola, bona vesprada, Luis. Bona vesprada, com esteu? Com va tot, Bé, dins de lo que se pot, Molt bé, molt bé. Bueno, pues res, com ja havíem parlat en anterioritat, hem estat comunicant-nos per a poder fer esta connexió en directe els dos som novatos. Sí, desde luego. Jo sí. I res, bueno, estem vivint una situació després de lo que tots sabem que està passant, que no és agradable i trobo que pues, el fer esta classe d'entrevistes, xerrades, pues, és informar un poquet a la gent i també és acudir, aplegar a gent que està fora de l'àmbit faller, inclús el de dins, clar. I res, igual comencem. Res, tinc unes preguntes així. Com es pren el taller la notícia de l'ajornament de les falles? En quin moment on estàveu? Quines van ser les sensacions? Si estàveu tots junts? Com va ser tot? Explica'm un poquet. Buah, pues una poalada d'aigua freda impressionant. Anem a veure, nosaltres estàvem preparant la planta, ja teníem les furgones, havíem alquilat una xicoteta furgoneta, un camió, a part del nostre furgona i el nostre remolc que portem sempre, que fem 2 grups. Teníem ja carregats i preparats per eixir a plantar, que m'anàvem a Benicarló el sant demà, i ens arriba la notícia i ara què fem? Ara què fem? Eixim? No eixim? Anem a plantar? No anem a plantar? No sabíem què fer. No sabíem què fer. Va ser molt fort perquè, clar, anem a veure, per molt que te prepares per qualsevol cosa, això va ser algo que no podies pensar mai en la vida que podrà arribar. Yeah. Perquè sí, ja n'hi havia moltes coses, que sí, moltes sabidories, però creure-te-ho del tot, jo personalment no m'ho creia, va, ens deixaran plantar, que nosaltres pensàvem inclús, a lo millor les visites a les falles seran reduïdes, no sé, pensàvem per ahir. Que les medides que anaven a prendre no serien tan agressives, pensàveu vosaltres, no? Clar, anem a veure, no tenia lògica que el dia anterior haver anat tota la gent a la mascleta, en tot el que pertoca, anem a veure, ahir tots a la mascleta, a parir tot,
i avui no podem anar a plantar, això com tu ho menges? O sigui, anem a veure, no podia... És una ceba, però de cuidado. Clar, va haver un moment de ràbia, de dir, no, què collons, monem i plantem i que es donen per cul a tots. Però va ser un moment xicotet. Perquè anem a analitzar. Perquè vam veure també, com, per exemple, Mario Gual, Vicent Martínez Aparici, falles en un pressupost molt elevat que ja estaven al carrer i clar, era inviable, segons els mateixos artistes, el desplantar aquestes falles. No, a veure, és que això també és com tot. Cada un, depèn de la seva falla i conforme vol preparar-la, doncs té molta lògica, perquè, per exemple, Vicente Martínez, doncs clar, si l'home se ho havia preparat per encolar els sacabutxos, per clavar-los, per... Clar, una cosa, n'hi ha gent que no s'encola, n'hi ha gent que s'atornilla, n'hi ha gent que només es clava, però si és puesto per atornillar o clavar, el que fas és ho encoles, perquè no puga passar res i caure. Entonces, clar, este home potser ho tenia fet així i com collons tenia que desmuntar? Tendria que haver obert les peces, tallar-les, o sigui, desfer-les en el carrer. Però després no haguera pogut tornar a plantar-la igual, per exemple, no? Tindria que haver... No sé, jo no soc... Anem a veure. Això sols se sap el que ho ha fet. Sols ho sap el que ho ha fet. El que és una cosa, quan l'home no ho ha desmuntat, és perquè ell no es veuria la manera de poder-ho fer que quedarà bé, i a part d'això, anem a veure, si tens que fer tantíssim mal per després arreglar-lo, anem a veure, això qui t'ho paga? Conforme està tot. I més en aquests moments. Jo no m'hauria agradat estar en la seva pell, ja t'ho dic jo. M'imagino. Deve de ser molt fort. Parlant d'estar en la pell, jo tampoc voldria estar en la pell d'un artista ara mateixa. Quines mides pren el taller amb les comissions o junt en les comissions respecte a la situació actual? A veure, nosaltres el que no depèn de nosaltres ni dels nostres clients no se pot prendre ningú tipus. Nosaltres el que hem estat és al costat dels nostres clients i realment donem moltes gràcies als nostres clients perquè els nostres clients, tots i cada un, estan al costat nostre. No sabem quina solució anem a donar-li. Però de moment, totes les comissions... Exacte. I la gent està ajudant, la gent està pagant els últims passos, la gent està portant-se bé i estem parlant de, doncs, bueno, si ens deixem plantar i farem el que puguem l'any que ve i si no ens deixem plantar, doncs el que farem és incrementar en el que se puga el projecte d'enguany. Cada un en lo que pot o en lo que veu que pot comprometer i realment és que nosaltres, Palacio i Serra, personalment, la gent està amb nosaltres i està portant-se molt bé. Molt bé. No tenim ninguna comissió de les 13 que treballem, a part de les fogueres. Teniu 13 monuments enguany, no? 13 grans, 4 infantils, 13 grans, 4 infantils i les 2 fogueres. Perfecte. I tots, ahir mateix publicarem la foguera de la ceràmica que ens ha renovat. Correcte. Pel 2021. Ens respecta molta part del pressupost i damunt, per circumstàncies, ens ha demanat que es farem la infantil d'enguany del 2020. Pues. Entonces, estem parlant... A veure, s'ha incrementat el número de monuments, no és pressupost, des de luego. Ahí sí, lo que pasa es que
La gent està intentant compensar, més o menys, i dona compte que aquesta comissió és el primer any que treballem en ells. No hem plantat mai en ells. I, sin embargo, està volcant-se també, com si fos una comissió que fa 7-8 anys que treballem en ells. Entonces, realment, nosaltres personalment com a taller, pues, evidentment, l'únic que podem estar és agraïts. Home, per supost, perquè ahir n'hi ha confiança i n'hi ha compromís. Tinc unes altres preguntetes. Per exemple, algo que ja es porta molt de temps, però sí, es fa un llamament, no? Per dir d'alguna manera, de que els artistes porten una motxilla, els artistes, vull dir, les empreses del vostre sector, porten una motxilla arrastrant de fa molt de temps, no? Com creus que afectarà de més això als tallers? Perquè hi ha alguns que estan a punt de tancar, ja n'hi ha alguns que estan pendents de veure què passa quan es planta, quan no es planta, quina falla contracta, quina no. Perquè, clar, les falles també, per exemple, és un problema. Jo personalment estic en la falla oeste i qualsevol falla és difícil preparar un exercici quan no ho sabem, perquè a Sindenya, per exemple, encara no s'ha decidit que va PC, però és complicat perquè tu a l'hora de fer un pressupost tens a la gent, no? Tens els fallers, les falleres, col·laboradors, patrocinadors, part fundamental també. I ara no pots fer un pressupost. Jo trobo que és molt arriesgat per part de la falla, però clar, tens que donar-li un suport als proveïdors, conforme estàs dient tu antes, no? Què opines d'això? Pues home, lo que està clar és una cosa, que les falles són algo més que un any. Igual té que siga la falla oeste, en este cas que estem parlant, com qualsevol de les altres falles que porten 25, 35, 75, inclús 100 anys d'història en el seu currículum. El que està clar és una cosa, no pots comptar en un pressupost, però sí que pots calcular uns mínims, que és el que estan fent la gran majoria de les comissions que treballem nosaltres. Per exemple, la de 10.000 euros normalment, a lo millor comptar en guany se pot gastar 3.000, per dir alguna cosa, ¿vale? Com a mínim tenim 3.000. Si això torna pronte o això, doncs podrem anar incrementant. Bueno, doncs ja has donat una base, per diverses bases, doncs tu ja tens un mínim de pressupost segur. I d'ahir, doncs, que com tots volem anar a més, perfecte, doncs tu agarres, per exemple, en el nostre cas, agarres els treballadors mínims per fer front a aquest pressupost mínim, que va millorant de ser un mes i mig la cosa, veient que podem anar així del clot, doncs incrementa el pressupost, incrementa el taller faena i incrementa el personal. Ojalà, i després cada un dels tallers pues ja dins de la seva gestió pues ja farà, pues jo per exemple el que intentaré és donar-li al que tinga fàcil donar a un paro i que pugui l'home tindre el seu sueldo en guany fins l'any que ve, pues per exemple a aquest home li puc donar que se'n vagi al paro i al carrer. És el que estan fent els ERTEs, però d'una manera també lògica i normal. Sí, pues ves-te'n tu de moment al paro hasta que entre faena i te rescataré del paro. Clar. Són maneres de voler fer-ho i de voler veure-ho positiu. Clar, és un acord també mutu, també de treballador a empresari, no? De que la situació no és la normal i, clar, n'hi ha que prendre unes decisions que a ningú agrada, per exemple a vosaltres. Entonces, ahí és un acuerdo i més avant pues, ja es veurà, no? Però compta en tu, no? És dir-ho d'alguna manera.
Els tallers realment és que més que una fàbrica i un treballador és una família. Sí, I realment, si a mi me preocupa molt la gent de l'equip que porta molts anys amb nosaltres i damunt sempre ens han donat el 100% de lo que han pogut. Entonces, ara pues, és buscar la solució perquè tot el món puga tindre i passar l'any de la millor manera possible i només entre totes les cosetes a poc al puesto, pues tornar a tirar avant. Però és que això és el que tindrem que fer tots. No sols els artistes fallers, tot el món. Tot el món, eh? O sea, en global, no? Qualsevol cosa. Em veus bé? A mi, tu et veus com parles i tot. Jo la teva imatge la tinc congelada. Jo també la tinc congelada en el meu mòbil. Vale. A veure, si vols, podem tornar a connectar. Jo ara cancel·le esta i et torno a enviar la sol·licitud i seguim, si et pareix bé. Perfecte. Vale? Un segonet. Vale, molt bé. Vale, a veure si podem tindre millor connexió en Luis. Li tornem a enviar. Aprofita per dir que si teniu alguna pregunteta podeu posar-ho sí i li la fem arribar a Luis i a veure què es pot dir. Coses del directe, sí, Valentín. A veure, ja el tenim així. A veure si va bé. Ara? Hola? Bé? Estupendo. Hola. Seguim. Al final te la tinc que enviar jo la sol·licitud. Sí? No t'ha arribat la meva? No. Jo dic, bueno, li l'envio jo i si m'accepta, a la marxa. Bé, a veure, tinc una altra pregunteta. És un poc més de lo mateix, però també saber si entre els companys, altres artistes del sector, has arribat a parlar i heu parlat d'algunes suposicions o què passarà o què va fer un o què va fer l'altre. Home, la qüestió és que, mira, per exemple, un impostor n'hi havia un poc d'acord i que tots més o menys ho tenien clar, era en València, capital. I, per exemple, nosaltres, en el nostre cas, no n'hem fet cap. Després, és el que passa, cada poble mirant-se la manera de com fer-ho i com quadrar-ho. Entonces, anem a veure, jo, per exemple, l'única fetxa realment que tenim clara perdó, és la d'Oliva, pel 9 d'octubre. Entonces, claro, oficial, ¿no? Sí, el pont del 9 d'octubre en Oliva és quan van a fer-se les falles. Si no n'hi ha res contrari. No ho sabem. A veure, és com tot. Esperem que no allargue tant el tema, però bueno. És igual com està per setembre les fogueres, però no ho sabem. De quina manera van a anar en solta a la gent i a que es pugui reunir i a veure. Entonces es un poc vale, tenim este acuerdo, pero ¿se podrá? No depende de ningún otro, desde luego. No, la veritat és que no. Entonces, claro, és una cosa que tens que parlar amb els altres artistes. Si no tinc clar res, per exemple, jo puc comentar l'estat nostre del taller en altres artistes, però realment ningú té ninguna solució. Entonces, así es... Exactament. Així és més parlar, jo crec que cada un les seues comissions, per lo menos en el nostre que no plantem en València. Allí sí que pareix ser que està tot més unificat, però anem a veure, cada junta local de cada poble està donant les seues versions o les seues dates. Entonces, clar, nosaltres ni menys anem a acoplar-nos a conforme ens diguen.
Entonces, claro, en altres artistes. Clar. Canviant un poquet de tema, ara, anem a parlar un poquet de cartró, no? Que a tots mos agrada. Ai, ai. I, Luis, si em permetisses, voldria fer un repàs de la trajectòria del taller. El taller naix en 1995, unint l'experiència teua Sí, i senyor. de José Serra, no? Des d'ahir Sí, hasta ara senyor. jo trobo que és història tot ja, història viva, perquè en Dènia, per exemple, heu passat per campaments, roques, darrere del castell, Porrotes, París Pedrera, Centro i Oeste ara mateix actual. I en darrere també actualment. Segons puc recordar, el meu any van fer un llibret de monuments, d'artistes, l'any que vau entrar en la Falla Oeste i sou el taller que més ha plantat en Dénia. 32 monuments, sense comptar els infantils. Jo trobo que això diu molt de la confiança que té la gent en vosaltres de treballar i de tratar a la gent, no? Home, realment, sempre ho han dit, nosaltres som uns enamorats de les falles de Dénia. Per què? Pues perquè és una població en la que tots els anys s'han plantat. Coneguem a tot el món faller, de les falles que han plantat i de les falles que no han plantat també. Nosaltres ens sentim afortunats perquè ens aprecien Dénia. Entonces, per a mi és un orgull anar per ahí i dir en qual puesto que nosaltres plantem en Dénia. Perquè és important per al taller, és il·lusió per al taller i realment les falles de Dénia són molt especials. Molt especials. Això que tu dius ara mateixa, jo trobo que, opinió personal meua, les falles de Dénia ha sigut un nivell de monuments prou important. No es pot comparar, lògicament, amb València, però sí que podem estar entre Alzira, Gandia, Torrent, Carcaixent. Són falles que sempre han tingut 4 o 5 falles de monument, de pegar l'esclafit en una plaça. Vosaltres, pràcticament, de tot el que heu plantat en Dénia, poquets premis se vos han quedat per baix del segon. Uns quants, però sempre heu estat Veritat, poquets. Home, realment nosaltres també hem tingut la sort de que ens han buscat sempre falles que han anat a per el primer. Entonces, clar, evidentment, si tu tens missions que aposten per premi i te busquen, tu tens moltes opcions d'anar a per el primer. Correcte. Perquè primer i principal tens opció, ganes i pressupost. Ahí està. Entonces, nosaltres tenim il·lusió, ganes de treballar i ens donen armes, doncs anem a veure, el que no pots fer és, sense tindre pressupost, a lo millor és anar a per un primer. També hi ha hagut casos que nosaltres sense pressupost han anat i han competit. Però, evidentment, també tenint la sort de que vinguin les falles punteres a buscar-te, doncs tu tens més opcions de poder plantar falles de triat i falles competitives. Entonces, jo crec que ha hagut les ganes de nosaltres fer i les ganes de sempre buscar projectes bons, de rodejar-te de bons companys professionals i la sort de tindre les falles que han vingut a buscar-nos. Això també és important. Sempre té que ser... Clar, si no tens una comissió... I buscar com aconseguir-lo, aquí tinc que anar, o tu vols esta falla, jo te l'aconseguiré. No patisques, però jo te l'aconseguiré. Això és important a l'hora de la confiança en un president o en la fallera major o inclús en tota la comissió, perquè saps que vas a tenir un bon monument, que tot és conforme la gent està contenta, independentment del premi que siga, si la gent està contenta vas a seguir l'any que ve. No? És així com
com en teoria funciona tot. Sí, senyor. En teoria és això. Després, pues, pot passar, anem a veure impredecibles, està clar. Però, bueno, realment, nosaltres, si any a any hem seguint rodant en DNA, és perquè la gent ens té en estima i ens té en consideració com a que fem, som serios, complidors, qualitat-preu és bona i fem bons monuments. Perfecte, ja no cal dir res més. Anem a fer la següent, perquè saps què passa? Que a les 8 la gent és aplaudir. Sí, senyor, sí, senyor. Anem a veure... Jo també tinc que ir a aplaudir. Podem aplaudir des d'ací, però segur que hi ha molta gent que se'n va. Ei. Què anava a dir-te? Bueno, parlem-nos un poquet del projecte que tens este any per a la Falla Oeste. El llenguatge de les zones és d'entendre universal. Pegamos dos pinzellades de qui ha treballat en aquest projecte, com som decoradors, pintors, etc. I com creus que podria quedar el nostre monument? Anem a veure. Anem a veure. No... quan siga ma mare i mon tio el jurat, entonces el donaré el premi i ja, clar. Anem a veure, el que sí que te podria dir és una cosa, és una falla de les millors que hem fet nosaltres mai en la nostra història. Això ja t'ho dic jo d'entrar. Si no hi ha ningú problema a plantar, que no dude molt que n'hi hagi problema perquè està tot molt comprovat i molt estudiat, és una que té impacte, és una falla que té decoració, és una falla que és novedosa, és una falla que té tot el que fa falta per anar a buscar un primer premi. La comissió ha fet un grandíssim esforç, nosaltres estem desvanits, i conforme s'ha portat, els càrrecs enguany, i realment ens ha fastidiat moltíssim el no poder-la haver plantat quan tocava. Tanta il·lusió que teníem tots per muntar-la, però bueno, la muntarem, la muntarem, i aquesta falla donarà que parlar. Això estem segurs de la falla. No te sé encara, Anem a per preguntes que m'ha enviat la gent, ¿vale? David, per exemple... Em sents tu a mi? Jo et sent, tu a mi em sents? No el sent, David. El veig la imatge, però no el sent. No. Ah, mare, ha trobat tot, ja estem enganxats. A veure, et torna a treure... No el sent. Torna a entrar, ¿vale? Tornem a connectar? Sí. Estàs dient això? Sí. Vale, doncs vaig a apagar, vale? Vale. Un altre problemeta de directe. Anem allà, a veure si podem... Si podem tornar a connectar amb Lluís. Aneu enviant preguntetes. Així tinc 5 preguntetes per a fer-li a Lluís i si voleu podeu tornar a escriure'm. Anem a veure si tenim connexió. Trobo que ja està. Lluís? Hola, ara sí que... Ara sí. Anem al lío, va. Una pregunteta de Valentina Alcalá. Entendries que les falles del 2020 passaren directament a març del 2021? Breu? Ho entendria... Anem a veure. Mirem només el tema de salut, val? Que crec que és el més important, i si no n'hi ha altra opció, ho entendria. O sigui, forçadament seria el normal i lògic i entendible, no? És que, clar, és que com no depèn de ningú de nosaltres, si al final ens diuen no podeu plantar,
doncs què tenim que fer? Doncs no el plantarem ni en pau. Volem de quina manera podem anar a salvar l'any, o a lo millor una manera seria també pues anar partir des del 2021 en algo d'ingressos en este any, més els de l'any que ve, no sé, alguna manera de buscar una solució per la gent, no? Per poder... Perquè està clar una cosa, que també és que mentre que no us deixen a vosaltres arreplegar diners, també no podeu arreplegar-los. Ahí está. Es el pececillo que se muerde la cola. Es que es lo que pasa. Si al final, pues sí que podeu arreplegar algo de quotes, o podeu arreplegar algo d'això, però clar, evidentment, pressupost normal no. Entonces, pues bueno, pues se buscaría un tipo de solució, algun tipus de cosa, i anem a veure, entendible, no? Realment n'hi ha algú que entenga el que està passant? No. Anem a veure, pregúntale si entén a una persona que tingui un restaurant ahí en la Marina de Denia, si ella entén el que li està passant. No ho ha entendida. I saber que és dels últims que poden incorporar-se també, és difícil. Anem a per un... I damunt després en quines condicions. Clar. I això és una altra, després. Clar. Veure com torna tot. Anem a per una altra pregunteta. Quin és el moment més emotiu que has viscut durant els anys que porteu en la Falla Oeste? Sense dubtes. Sense dubtes. Tinc que dir algo que em va sorprendre molt de tu, bueno, de tu i de Pepe i de José també, de que en els premis no eixiu del cotxe. Aparqueu en Denia i no eixiu del cotxe. Ho escolteu per la ràdio. Això... Sí, senyor. Jo trobo que el cotxe estaria volant, Pues això. Preferís que el cotxe volant li pegui una punyada, una farola, que no... Jo és que som massa visceral. Jo no podria anar a la plaça, segur que no, És que ni guanyant, no. No, perquè no puc. La veritat, uno té que reconèixer les seves limitacions i jo preferís no. Jo preferís que estar tranquil·let en el cotxe, me cabreix en el cotxe, faig el que tinc que fer en el cotxe i després, si no puc, me'n vas pagar a casa i s'acabó. És un dato curiós, perquè, no sé, també depèn del temperament de cada un. Una altra pregunteta, i en esta trobo que podem acabar. Com veus el taller de Palacio i Serra en un futur? Teniu projectes preparats per a més avant, o coses mirades, o coses parlades? Què diries a la gent de la Falla Oeste i als falleros en general per a, no sé, tranquil·litzar-nos o dir-nos no patiu que d'això eixim? Només t'ha de dir una cosa. Després d'haver-se cremat el taller i haver dit, per nosaltres, per Palacio i Serra, això és xauxa. Després d'allò, el de més és simplement torejar. Sí, no? Sinó que estigueu tranquils que ja estem fent el traslado a la nova nave, ja estem posant-la en marxa, de si no res estarem ja fent les fogueres la setmana que ve, si no passa res, i només pugueu que deixen un poquet de solta i que se puga la gent menjar una miqueta, esteu tots convidats a veure les noves instal·lacions i a veure si podem fer algun tipus d'almorzadet, encara que siga en el nostre comedor i porteu el bocadillo de casa. Si no n'hi ha bars. O fer-nos un pote de cervesa o el que siga. Clar que sí, queda pendent i res, des de la Falla Oeste enviar una forta abraçada a tot el taller, a tota la família de Palacio i Serra i esperem que pront ens vegam i tot això ho fulminem, cremem la falla i comencem de nou. Molt bé. Moltíssimes gràcies a vosaltres i un abraç a tota la comissió. Moltes gràcies, Lluís. Gràcies per tot. Adéu. Ho traurem.
Bueno, pues aquí se acaba la xerrada, entrevista a Luis Palacio, del taller de Palacio i Serra. I res, gràcies a tots per estar connectats amb nosaltres. Dir-vos que seguirem demà dimecres, tindrem en directe a les 6 de la vesprada el president de la Junta Local Fallera, Salvador Pérez Llopis, i l'entrevistarà o xerrarà en ell el faller José Miguel Morera. Gràcies a tots i ens veiem prompte. Quedeu-vos a casa i d'esta eixirem. Adeu.